presentem el ball Kick It Up de la Virginie i Barjaud. És un ball de 64 counts, dues parets i un tac de 12. Amb la cama dreta, cap enrere farem un rock step saltat i dos stomps de la dreta al costat de l'esquerra. Tornarem a fer un altre rock step saltat, rock step. Tornem el pes a l'esquerra, llavors farem un stomp amb la dreta i un stomp amb l'esquerra obrint una miqueta les cames. Ara, marcarem el taló dret cap endins, tornarem al lloc i el mateix al taló esquerre i tornarem al lloc. Ara fem kit dreta, kit esquerra, kit dreta i hook per darrere de la dreta. I vas de l'esquerra, bàsic, dos, tres, punta i una volta, volta, dos, tres, escaf. Fent un jazzbos cap a la nostra dreta. Jazzbos, dos, tres, quatre. I amb la dreta fem un rock davant i mitja volta. Farem un pas fent un stomp amb l'esquerra i un stomp amb la dreta, agafant una diagonal i tancarem el taló esquerre i la punta esquerra. Ara amb l'esquerra farem un stomp al costat i un stomp obrint i en aquest cas serà la dreta que tancarem el taló i la punta. Ara fem un escaf de la dreta al costat de l'esquerra i un pas mitja volta, pas. Una volta sencera canviant el pes de peu, esquerra-dreta, volta sencera i un stomp de l'esquerra. Amb la cama dreta començarem un vodevil, taló i un hook i cap a la dreta farem dreta, ajuntem, davant, stomp. Amb l'esquerra marcarem el taló davant, la punta enrere, el taló davant i un hook. I en diagonal cap enrere i cap a l'esquerra farem pas llarg, stomp dreta, stomp esquerra. I aquí hauríem acabat la seqüència. 7, 8, rock, step, stomp, stomp, rock, step, dreta, esquerra, taló dret, taló esquerra, kit dreta, esquerra, kit, hook, bàsic, dos, tres, punta i volta. El jazzbos mitja volta i el rock step, stomp, stomp, tanquem, tanquem, stomp, stomp, tanquem, tanquem, escaf, pas, mitja, pas, volta sencera, stomp. Vodevil, taló, hook, mitja, rumba al davant, taló, punta, taló, hook, pas llarg, stomp, stomp. Comptat. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paret de les 6. Amb la cama dreta cap enrere farem un rock step saltat, rock step i dos stomps de la dreta al costat de l'esquerra. Tornarem a saltar un rock step sobre la dreta enrere, rock step i farem stomp dreta, stomp esquerra obrint una miqueta les cames. Ara farem la dreta, taló dret en llit i tornarem al lloc i amb l'esquerra, taló esquerra endins i tornarem al lloc. Ara farem kit dreta, kit esquerra, kit dreta i un hook per darrere de l'esquerra i cap a la dreta farem un bàsic. Bind, dos, tres, punta i tornarem en volta, dos, tres i un escaf. Girant cap a la nostra dreta mitja volta farem un jazzbos. Jazzbos, dos, tres, quatre. I amb la cama dreta farem rock davant i mitja volta. Amb l'esquerra fent un pas stomp i amb la dreta també un stomp agafant la diagonal. Tanquem l'esquerra, el taló i la punta. Ara amb l'esquerra farem stomp al costat i una altra vegada amb l'esquerra stomp obrint i ara tanquem la dreta, tanquem el taló, tanquem punta. Ara fem un escaf i pas mitja volta, pas, temps i una volta sencera, stomp i amb la dreta un vodevil, vodevil, taló, hook. Cap a la dreta, dreta juntem, davant, stomp amb l'esquerra i amb l'esquerra marcarem el taló davant, punta enrere, taló davant i un hook. I en diagonal cap enrere farem pas llarg, stomp dreta, stomp esquerra. 7, 8, rock step, stomp, stomp, rock step, dreta, esquerra, taló dret, taló esquerra, kit, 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 hook, bàsic, dos, tres, punta i volta.
Hi ha el jazz bos mitja volta, rock step, stomp, stomp, tanquem, tanquem, stomp, stomp, tanquem, tanquem, scaf, pas, mitja pas i volta sencera, stomp. Bo débil, taló, hook, mitja rumba al davant, stomp, taló, punta, taló, hook, pas llarg, dret, esquerra. Comptat. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Anem a fer el detall, el pas del rock mitja volta, i amb l'esquerra fem un pas fent un stomp, stomp dreta, tanquem, tanquem, amb l'esquerra, stomp, stomp, tanquem, tanquem. O sigui que això és rock step i mig, stomp, stomp, tanquem, tanquem, stomp, stomp, tanquem, tanquem, escap, pas, mitja pas. Els restes són a la 2 i a la 6 el count número 20. Els dos ens agafaran d'esquenes i tenim que substituir el, quan fem el bàsic, ja no tornarem, no farem la punta i tornarem en volta, sinó que farem dos estoms de l'esquerra al costat. Comencem amb la cama dreta fent roc darrere, estom, estom, roc darrere, estom dret, esquerra, taló dret, taló esquerra, kit dret, esquerra, kit i hook. Bàsic 2, 3, i aquí farem estom al costat i estom obrint. I tornaríem a començar. Rock, step, estom, estom, rock, step, dret, esquerra. Comptat. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, estom, estom. A la paret número 4 ve un resta de 8 counts. Fem rock, step, stomp, stomp, rock, step, stomp, dreta, esquerra. I aquí tornem a començar. Rock, step, stomp, stomp, rock, step, dreta, esquerra. Comptat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Comencem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A la paret número 8, després del count 32, vindrà el tacte 12. Haurem fet el pas mitja volta pas i la volta sencera estom. Ara farem el bo débil taló, hook, i aquí baixarem la dreta, hi haurà uns temps, baixarem la dreta i llavors farem el tac, que és estom, 2, 3, 4, amb l'esquerra, 5, 6, 7, 8, i ara estom dreta, temps, estom esquerra, temps. I aquí al darrere vindria l'aparent número 9, però l'aparent número 9 la començarem al temps 13, és a dir, que començarem fent qui dreta, qui esquerra, qui dreta, hook. Hem dit que havíem fet fins al bo débil, taló, hook, baixem, i a on es fem? Estom dreta, estom esquerra, dreta, esquerra, kit, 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 hook, bàsic 2, 3, punta. Vale? Comptat seria el bo de Viltaló, hook, baixem, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, kit, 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 hook, bàsic a la dreta, punta, volta, al jazz, mitja volta, i així fins al final de la paret. La paret que ve al darrere és la paret número 10. I farem 32 counts i li afegirem un stomp per fer al final. Els 32 counts serien quan fem el rock step mitja volta, que aquí faríem stomp i després stomp obert, doncs no, farem rock step mitja volta, stomp esquerra i una altra vegada stomp esquerra una miqueta més endavant. Anem a fer l'última paret. 7, 8, rock step, stomp, stomp, rock step, dret, esquerra, taló dret, taló esquerra, kit, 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 hook, bany, 2, 3, punta, volta, jazz box, jazz box, mitja volta i rock step, stomp, stomp.
Ready to kick it up? Kick, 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 oh, last.